Últimament faig moltes manualitats personals i personalitzades i les regalo. La gent pensa que és una teràpia, però jo ho veig com repartir souvenirs o records del viatge de la meva vida, que tinguin algun record meu per quan decideixi morir. Últimament també faig molt bé el paper. La gent em veu millor. Només hi ha 2 persones que m'han descobert. Diuen: sé que ets amable i que somrius, Maria, i et fas la forta, però jo sé que tens dolor dins i que estàs destruïda. M'han recalcat que jo he sigut tu, però que ara ja no saben actuar i se n'enfutsen tant que no saben ni somriure. Els seus casos prenen moltes medicacions, alcohol des de fa molts anys, i quan podien fins i tot prenien cocaïna. I algunes d'elles tenen 20 i pocs anys. La veritat és que les persones que m'ho han dit, dones, joves i amb paral·lelismes amb mi, tenen raó. Jo també em veig molt sovint reflexada amb elles. Saben què és la incomprensió, el dolor, la culpa, la frustració, aquests impulsos incontrolables. Totes hem sigut jutjades. Va bé saber que no estàs sola ni ets única. Però alhora això no em fa augmentar l'esperança. I us vull parlar de la importància de l'entorn, de les capacitats, de les activitats i de les possibles coses que fem a l'hora de millorar en els nostres problemes de salut mental. En els darrers mesos, el que per mi mai havia sigut una opció, una activitat, algo que em pogués crear certa atracció, s'ha convertit en una activitat que ara m'enamora, com és el fet de pintar. En els darrers mesos he començat a pintar no només dibuixos ni quadres, sinó també fer manualitats en caixes, fent activitats, restaurant inclús algun moble, arrelant el meu jardí, aprenent jardineria, i la importància d'aquestes petites cosetes que ens distreuen i que van bé per aprendre a desconnectar, a concentrar-nos i a tenir una mena de qualitats que sovint les tenim, però amb el nostre estrès, el nostre dia a dia, ho perdem. Durant aquests mesos he après això, a concentrar-me. Són activitats que és cert que tenen una part terapèutica i una altra no tan terapèutica. Sempre faig la broma de però si em ve un atac de pànic al mig del carrer no em posaré a pintar una caixa. Però sí que m'han ajudat a conèixer una part de mi, com era la creativitat. Vaig començar, el primer pas va ser escrivint els meus diaris. Jo ja havia escrit alguna cosa en el passat, però mai l'havia donat la importància que tenia el fet d'escriure o expressar-te. En els darrers mesos, com bé deia, he començat a expressar-me de maneres diferents, expressar-me a través de l'art o de la jardineria, cuidant i mimant les meves plantes. Al llarg d'aquest capítol, d'aquest vídeo, anireu veient imatges de les diferents obres d'art que he fet i d'algunes que són una mica més dures, que expressen de manera més implícita com em sentia. En concret són 3 obres, 3 quadres. El primer d'ells veureu una nena que està encongida, pintada més o menys de blanc, amb un fons negre i una miqueta de llum. Aquest quadre el vaig pintar en un moment que jo estava molt malament i aquest quadre el vaig pintar en un moment que jo estava molt malament i representava com a poc la foscor se m'anava menjant, i en el tratge de la nena posa RIP María Rico González, no? Com la foscor es menjava i jo buscava aquella mort. És un quadre que indica l'angoixa,
la foscor, com te'n vas en aquest pou, en aquesta foscor, no? Ja no veus ni llum ni claritat en el teu entorn. Per això aquest vídeo també l'he decidit gravar aquí fora, amb llum natural, perquè en aquell moment quan ho veus tot tan fosc no aprecies els dies, ni la llum, ni un dia solejat, ni un dia gris, ni res. Aquest va ser el primer quadre que vaig fer. El vaig fer al centre i va ser pintat amb les mans. No vaig utilitzar cap mena de pinzell, em vaig embrutar les mans, la roba. Si veureu i escoltareu mosques, és el que té sortir al pati. I me'n recordo, no, que va ser allà en el centre pintant-me les mans. No va ser en un famós lienzo ni res, va ser un tros de fusta. És un tros de fusta que està pintat. I actualment el tinc a l'habitació, penjat a sobre d'un mirall. I direu, què fa a l'habitació? Els meus quadres, els 3, els tinc en llocs visibles perquè no m'avergonyo d'ells. Mostren etapes de la meva vida i els meus sentiments, igual que els quadres positius o les imatges que veureu, no? Que també aniré intercalant, no? De textos, caixetes, quadres més actius, més colorits, manualitats que he anat regalant, maquetes, tot això. Però a part de allò que pintes de manera més colorida, no m'acabava d'omplir perquè pintava algo maco, però no pintava el que realment sentia. El segon quadre que vaig fer va ser en una fusta rodoneta, que és l'ama, amb uns talls, uns talls a les muñeques, i clavat a les mans pastilles, representant una mica els cops que m'he intentat suïcidar. Representa aquella imatge d'executar la mort, no? La primera, la mort, la tenia darrere a l'esquena atacant-me, però hi havia una mica de llum, d'esperança, però la segona ja és com si tot m'hagués absorbit i tot passés del negre a la foscor al vermell, la sang, la mort, tot molt més escandalós, no? Vaig clavar pastilles caducades i vaig voler representar aquesta segona fase dels intents de suïcidi. En el cas del tercer quadre, també em represento a mi, amb molts fantasmes que apareixen i m'ataquen, on van travessant a poc l'escut que em queda, no? Després dels intents de suïcidi. La foscor no acaba de marxar, no? I van apareixent nous fantasmes del passat, nous traumes o coses que pensaves que no t'havien fet mal en aquell moment, però t'havien fet més mal del que tu creies. I volia representar això, i aquell quadre és com una barreja dels dos, no? Ja no jugo només amb el blanc i el negre, ni tampoc és tan satíric, tan vermell, hi ha una mica de tot, blanc, negre, vermell. És com una tercera fase. No són els únics quadres que representen com em sentia, perquè part dels quadres, marcs de fotos, caixes que he fet i he regalat a molta gent, em centrava i pensava en la persona i en el que m'aportava o el que li podia agradar. Per tant, aquests sentiments positius, no? D'aquesta persona li agrada molt això, o és una persona molt valenta, o que té molta llum, què pot representar la llum? I utilitzava símbols, no? Algunes flors concretes, ocells i tot, quan feia aquests regals. Pensant en aquesta gent, hi ha certa llum en els arts, però també expressen com em sento quan estic amb aquella gent o el que m'aporten aquelles persones. Però tot el que era cap a mi era fosc. Com deia, l'art, la part de pintura i tot això és una part molt important. Una altra part molt clau també és el tema d'escriptura, que m'estem parlant i llegint textos aquests dies, i que m'ha ajudat per expressar-me no només a través de cartes, en poemes, en forma de diari, però a part de tot això també m'agrada introduir en el món de l'art o coses que m'han pogut ajudar el fet de la jardineria, no?
Fins ara jo del jardí zero patatero, però sortir cada dia, donar amor a les plantes, i hi ha gent que em dirà, però què haces? Pues sí, jo cada dia surto a regar el meu llimoner i no l'abraço, però li dono carinyo, li dono amor al meu llimoner, a la meva olivera, a les meves plantes, a les meves flors, miro com està la terra, si necessiten algun fertilitzant. Tot això de cuidar i donar amor m'ajuda, encara que sigui contradictori, potser em costa més expressar-me en aquest sentit, m'ajuda a mi a autocuidar-me, vale? Ho tenia abandonat com em tenia a mi, i al començar a cuidar l'entorn on visc, casa meva, cuidar les plantes, igual que cuidava el meu gos, lògicament, que era el més consentido de la casa, nuestro Branco, i fer aquestes petites coses, no? De vigilar com estava la casa, d'encendre'm potser una espelma per quan arribava a la casa, o comprar un perfum d'aquests, arribes a casa i una olor tranquil·la, relaxant, crear un ambient més relaxant. Tot això m'ajudava a mi a portar-me aquesta tranquil·litat. Però miracles no fem, siguem realistes, no vull vendre que tot és preciós i maco, perquè miracles, com diu l'expressió, miracles a Lourdes, no sempre funciona, no sempre funcionava aquests ambients amb la música, que també ha sigut un altre factor clau, ambientar-me i molt aprendre de la meditació, de la música, dels sons que poden provocar cert relax. Ara escoltareu moltíssim bé, no? I espero que no em plogui, sisplau. I tot això ha sigut molt, molt important per mi, no? Crear aquestes rutines. També el fet de fer certs exercicis de ioga, psicomotricitat, no? Crear-me aquestes rutines. Jo ho he titulat art perquè per mi l'art no és només o pintar o escriure o fer fotografies, per mi l'art és tot, no? Per mi és un art que una persona tingui una capacitat increïble d'ensenyar-te a saber les tècniques que tu et poden anar bé per relaxar-te. És meravelloso. Sí, són estudis, són moltes coses, però que tinc la vocació, i per mi és un artista, i és una definició meva que faig particular de l'art. No vull dir el que posa al diccionari, m'és igual el que digui diccionari, per mi és un art. L'art de la gent quan ve, quan té els jardins preciosos ben cuidats, té un art per cuidar la jardineria, tot el que suposa una imatge de calma, una imatge maca, visiblement maca, totes aquelles sensacions que t'aporten de manera positiva, per mi és aquest art. Recentment vaig comprar-me una llibreta d'art, no sé si es veurà o no algun dels dibuixos, on per exemple són alguns exemples que us aniré ensenyant. Hi ha aquesta nina representa el fet de no poder parlar, perquè en alguns llocs o ambients se'm reprimia, no? Quan volia expressar certes coses, de dir, he tingut un mal del cap de setmana, o parlar de suïcidi, parlar de certes coses, se'm reprimia molt, i vaig dibuixar aquesta nina, no? Amb els llavis cosits, no? Com representant el moment que em sentia de dir, és que no em deixen parlar, no em deixen expressar. D'això és en dies diferents, a llocs diferents, dintre del centre de salut mental, a casa, després de tornar d'alguna activitat, després de veure algú que em feia algun comentari fora de lloc, etc. Un altre dels quadres, no sé si s'enfocarà bé o no, si no hi juntaré les imatges, no passa res, és aquest, que és un nino que té com l'àngel versus el diable, no? Que està en un lloc molt maco, no valora el paisatge on està, perquè està massa pendent dels fantasmes que té al cap, en aquest cas de la culpa, de pensar en la mort, de la frustració, de que és mala persona, el diable que va enviant totes aquestes energies negatives. Mentre que l'àngel, que intenta enviar valentia, fe, autoestima, no acaba de penetrar la persona perquè està massa ofuscada, pendent dels queixs fantasmes que li fa mal, que no observa el paisatge o pensar en allò que li fa bé. Aquí vaig connectar els meus dos jos.
Aquí era un día que estaba bastante espesa y bastante colocada en medicación. I em dibuixo el famoso història del hilo rojo que connecta persones, és el meu jo positiu, que es connecta amb el meu jo fosc, amb el cor trencat i destruït, que se sent com una merda, que no val res. I bueno, hi ha alguns dibuixos com molt més simples perquè depèn molt com em trobava jo en aquest moment. Un dels dibuixos també, que ara, a veure si el tinc, que no agraden molt, però el vaig fer fa relativament poc en una baixada que vaig tenir emocional, no? La importància de l'art i d'expressar-me. Tota aquesta idea d'expressar-me em va molt bé pel fet de que desenquisto i trec porqueria de dins, encara que no sigui parlant-ho. I jo vaig fer la promesa, com vaig dir anteriorment, que no em suïcidaria. Jo amb la soga, amb els braços tallats i no sabré si prenc pastilles pel terra i tot, buscant la mort que poso, que simbolitza la meva pau. Quan sovint tinc idees suïcides o tot, intento representar-les, com puc parlar-les millor, si no les altres opcions que vaig seguir, no? Amb un nino que es tira un edifici, amb un ganivet de sang, pastilles. Representava una part més negativa de mi. No sempre són quadres negatius. De fet, fa poc pensava i trobava a faltar molt el mar i els peixets, que a mi m'agraden molt els peixets, i per exemple estava començant a fer un dibuix d'un peixet. Aquests els faig així amb rotulador ràpid, els quadres i tot, sí que els faig amb tot tipus de material. Estic treballant, he fet quadres famosos d'arcilla, però també he treballat amb aquarel·les, amb óleo, amb tèmperes, amb acríliques, amb tot el que us podeu imaginar. També he treballat molt amb fang, amb temes que he fet escultures i coses d'arcilla. He treballat amb molts materials, estic aprenent de tot, fins i tot això, restaurar mobles amb aquest temps. Però tot això que podeu pensar, hòstia, que xuli, un moment, vaig veure si m'ho quadro el temps, podeu pensar, hòstia, que xuli, parem un moment perquè aquí és quan també apareix un problema, que és el meu trastorn obsessiu compulsiu, que és que no em deixa frenar. I molts cops em costa, quan una activitat que em comença a anar bé per desconnectar d'un mal dia i per intentar com desenfoscar-me, acaba convertir-se en una obsessió d'hores i hores que no surto, que ho haig d'acabar, que ho haig de fer, i m'acaba activant una part d'això, d'aquest trastorn obsessiu compulsiu, que és un dels trastorns que tinc. En aquest sentit, a mi el trastorn obsessiu compulsiu m'apareix en aquest sentit, en la necessitat d'acabar les coses, la necessitat de fer-les bé, obsessió per perfeccionisme, per controlar els horaris, els temps, que estigui tot ben quadrat, ben fet, les agendes, no? Jo necessito el meu calendari a la cuina i saber quan estan els metges, quan està tot. És una obsessió pel control. I acaba sent, com diu el nom, una obsessió pel control. I a vegades fins i tot obsessió en aquest cas, no? Quan començo el jardí, que s'ha d'acabar bé, que hem d'anar el més aviat possible al garden i acabar de comprar aquestes pedres, aquestes coses per acabar-ho. I hi ha moments de descontrol que s'han de frenar, però quan entres en aquest descontrol tu no t'adones, estàs descontrolat, perdut. Pel que fa a la meva part paranoica, és la que em crea la desconfiança, de que a vegades no puc parlar en tots els entorns, i és el que em porta més a la part de l'art, de la part de l'art més fosca, no? D'expressar-me d'una altra manera, perquè no confio en les persones que tinc davant. Això és un altre capítol que parlarem, del tema de professionals i tot, el que jo m'he trobat o no m'he trobat, perquè com en la vinya del Senyor hay de todo. Però m'han creat certa desconfiança alguns professionals, alguns comentaris al llarg de la meva vida, i certes situacions han fet que crec aquesta desconfiança que acabés desenvolupant aquest trastorn paranoic en aquest sentit, sobretot en el sentit de la desconfiança, no confiar-me en ningú, ja ho faig jo, millor ho faig sola, el típico qui em pugui estar ben servit es faci ell mateix al llit, no?
I pel que fa el TLP, el trastorn límit de personalitat, que em porta a moments molt depressius, també tinc els meus dies maníacs, que como me digo yo, porque es de mí, para mí, y sense ofendre a ningú, se'm va el cap. És que estoy però anada perduda, d'una eufòria excessiva, i tot això amb pujades i baixades, i amb el sentit de que perds la part del teu cos, no? Molts cops als dibuixos hi ha dos Maries, o un dibuixo com una Maria, o que represento jo, o dos parts de mi, perquè a vegades el TLP provoca això, no? Aquest confrontament que no és molt difícil d'explicar si no ho vius, no? Que no estàs dintre del teu cos, que estàs present però no estàs i no t'acabes de reconèixer, i és una mica això. I pel que fa al trastorn d'ansietat i depressió, van vinculats a vegades amb el TLP, a vegades no se sap molt bé què porta què, és molt més complex que tot això, ja parlarem més a fons. Porta més a la part fosca. L'ansietat és la que provoca agorafòbia, pànic als llocs amb molta gent, em provoca atacs de pànic. L'ansietat em provoca la desconfiança del pensar, repensar, que tot anirà malament, i la depressió recordant-me tot el que fem malament, no? I pensar en tot el baixa autoestima, no estimar-me, no valorar-me, no fer el que considerava que era millor per mi, i això és un problema quan portes tants anys. L'art m'està ajudant, que és la paraula així que volia en resum dir. Sí, m'està ajudant, m'ha ajudat molt a expressar-me, desenquistar, perquè havia aquest tabú que tenia jo mateixa, no? D'amagar molt les coses, de com em sentia, i a poc m'ha ajudat això a treure'm tota aquesta porqueria. I res, jo crec que la paraula que podríem utilitzar avui potser és una miqueta més curta, això, és l'expressió, no? Quan tenim alguna cosa dins que no va bé, o inclús quan volem expressar alguna cosa positiu, no? Però em centraré en la part negativa, si em permeteu. Quan hi ha alguna cosa dins nostre que no va bé, que s'enquista, que no és normal, que anem reprimint, que cada cop ens crea aquest buit, aquesta angoixa, aquest mal que alguns diuen en el pit, en el coll, l'ofec, al cap, és igual, cadascú té la seva manera d'expressar i de sentir-la, que sembla que el món se t'acaba, sembla que et moriràs, que et donarà un infart quan tens, per exemple, un atac molt fort d'ansietat. Quan tot això se te'n fa, l'única manera de treure-ho, l'única, tampoc, lògicament en teràpies, medicacions i tot, però una part clau és l'expressió i l'escolta, que sempre dèiem que és molt important que ens escoltin, però perquè ens escoltin ens hem d'acabar expressant, no? I ja sigui a través d'una simple pintura, una simple figura, una simple activitat fotografiant, ja sigui a través de pintar un simple text, escriure un relat, parlar, dir un poema, cantar una cançó, crear música, treure a poc el que sents i anar desenquistant-ho a tu, i algú segur que ho escoltarà, i saps que ja no ho tens amagat dins teu, que ho has fet fora. Lògicament el dolor no desapareix, ni molt menys, però ja la idea la tens voltant per fora, ja no la tens feta aquí dins, no? A vegades ens diuen, quan fem alguna meditació, no? Si us passa alguna idea, algun problema, alguna situació, no? Que no ho passeu bé, no la deixeu fugir, agafeu-la i deixeu-la al cantó, vale? Perquè no volem que desapareguin de cop, no, són coses que hem d'enfrontar, perquè si no acabaran apareixent amb més força i sortiran amb més força. Així que part de la meva teràpia ha sigut gràcies a l'art, a l'expressió en diferents maneres, i us deixo una mica les manualitats i activitats que estan fent aquest dia, i el que deia avui és una mica més light,
i vull combinar una mica això, una mica podcasts una mica més suaus, més lights, amb una mica més potents, més durs, perquè tampoc vull que se us faci pesat. I res, espero que us hagi agradat i bueno, expresseu-vos. Mentre no falteu al respecte a ningú ni feu mal a ningú, sigueu lliures i expresseu-vos de la millor manera que pugueu. De veritat, sempre algú acabarà veient o trobant la vostra expressió.